la estación radiodifusora EAJ1 de Emisiones Radio Barcelona. Ante nuestro micrófono, el excelentísimo señor Barón de Viver, alcalde de Barcelona. Excelentísimos señores, senyora, senyores, amigos todos. Hola, bona tarda. Aquestes paraules es podien escoltar tal dia com avui, però ja fa 70 anys. Eren les primeres paraules que s'emetien per Ràdio Barcelona, que amb el distintiu DAJ1 va ser la primera emissora de ràdio d'Espanya, com vostès saben sobradament. La veu era de Maria Sabater, i sembla que les dones tenien una certa traça en això d'inaugurar emissores de ràdio, perquè, per exemple, la senyora Antolina Boada, què tal, senyora Boada? Bona tarda. La senyora Antolina Boada va fer exactament el mateix 8 anys després, concretament l'any 1932, i això ho feia a Ràdio Terrassa. I vostè va dir exactament les mateixes paraules? Més o menys, oi? Emissora EAJ25, Ràdio Terrassa, emitint per primera vegada sortint a l'èter. Tot seguit, per oferir l'emissora als ciutadans de Terrassa, té la paraula el nostre president, senyor Jacinta Figueres. I llavors va parlar el president. I vostè recorda l'estat de nervis que tenia en aquell moment? Bueno, una mica sí. També en tenia ara, Ara també en té? Per què? Ara ja no ho sé, perquè és la primera vegada. Que surt a la televisió? Bé, dona, però això tot és començar, no? Tot és començar. Perquè quants anys hi va treballar vostè a Ràdio Terrassa? 42. Déu-n'hi-do, Déu-n'hi-do. La ràdio té secrets per vostè, Antolina? Actualment sí, perquè és molt diferent, oi? Però llavors no en tenia, la veritat. També era una emissora modesteta, nosaltres també érem modestos, però dintre la nostra capacitat, doncs sí, més o menys ho dominava tot. Avui la protagonista és la ràdio, un mitjà de comunicació que, malgrat el pas del temps, no ha fet altra cosa que consolidar el seu paper fins a l'extrem que, amb molt d'orgull, avui dia pot dir que mai la ràdio no havia estat tan escoltada com ara, que mai l'audiència, tan quantitativa com qualitativa, no podia ni arribar-se a imaginar que tingués la preponderància que té avui.